Centelles és màgia. Centelles ofereix al visitant un comerç actiu i modern amb productes locals i de la terra. Un ric patrimoni natural i cultural, tradicions i festes per viure i conviure amb la vitalitat que ens dona aquesta màgia. Partint d'aquesta premissa, la marca Centelles és màgia serveix per donar a conèixer que cada diumenge hi ha mercat, que la vila té una diversitat de comerços molt interessant i que s'hi fan diferents fires al llarg de l'any, com el Mercat Màgic o la Fira de la Tòfona, que es complementen amb el mercat, els comerços i els productes de qualitat. Un altre motiu per potenciar la vila són les múltiples activitats culturals que s'hi desenvolupen. Festa del Pi, Cau de Bruixes, Festa Major, Premi Centelles de Pintura, Teatre, Exposicions i activitats esportives com la Jornada de Portes Obertes a l'Esport, la Pedalada Popular o les Caminades Organitzades, una nocturna pel juliol i l'altra per la tardor, perquè la màgia de Centelles també és a les rutes pel patrimoni que ens permeten descobrir el passat medieval i modernista. Les rutes per l'entorn amb les quals gaudirem de les fonts. La flora, la fauna i d'excel·lents paisatges que, a més, ens donen la possibilitat d'arribar caminant fins a la casa natal d'Ildefons Cerdà. Per últim, per qui vulgui una mica més d'aventura, tenim l'espectacular Via Ferrada amb el pont nepalès més llarg d'Europa. En definitiva, amb aquesta marca, donem a conèixer els diferents potencials turístics i comercials de Centelles amb la intenció que els nous visitants es sentin atrets per la màgia de la nostra vila. El municipi de Centelles està situat al sud de la comarca d'Osona. Es troba majoritàriament a la dreta de l'inici de la vall fluvial del riu Congost. Està limitat pel Montseny a l'est, la costa amb el Puigagordi, el Turó de les 11 Hores i el Morro de Porc a l'oest, i Sant Martí, el Pla de la Garga i Tagamanent al sud. Del passat històric de Centelles en tenim nombrosos testimonis. Són més de 1.100 anys d'història que el visitant podrà palpar resseguint els seus carrers, des de l'entorn de l'església, amb la Sagrera i tots els carrers que l'envolten, passant pel Palau dels Comtes i el Portal. També a les afores en cases de pagès i en el castell de Sant Martí. Però també té empremtes en una punta del terme municipal, del camí ral i de la via romana. Tots aquests testimoniatges mostren un sòlid passat que s'ha anat conformant al llarg de tots aquests segles. Centelles va néixer al voltant de la Sagrera de l'Església de Santa Coloma de Pujolric, posteriorment anomenada Santa Coloma de Vinyoles. Al segle XV, els barons de Centelles hi traslladen la seva residència des del castell dels Centelles, actual Sant Martí. I la Sagrera pren el nom de Santa Coloma de Centelles, nom que es manté quan el baró Lluís I va convertir el nucli en una vila emmurallada al segle XVI. El 1599 s'atorga a la família dels Centelles el títol de comtes del castell de Centelles. Al segle XIX varen néixer dos centellencs il·lustres, Ildefons Cerdà i Sunyer, enginyer, autor del Pla Cerdà, reconeguda obra urbanística de l'Eixample de Barcelona, i Pere Bernils i Giol, filòleg i fonetista, que va col·laborar en l'organització del Laboratori de Fonètica de l'Institut d'Estudis Catalans. Ja en el segle XX, tot i continuar sent una vila eminentment agrícola, té un considerable desenvolupament comercial i industrial, sobretot en els sectors d'alimentació i tèxtil, i també d'estiueig gràcies al ferrocarril. L'estació és obra de l'enginyer Josep Folon Tudó, seguint l'estil francès.